Bé, avui presentem la segona edició de Flors i Violes, un esdeveniment que va néixer l'any passat amb la vocació clara de donar un contingut cultural a tot un ens i a tot un entorn econòmic com és el comerç i el turisme a Palafrugell, una excusa per visitar-nos en un moment important de la temporada, que és quan comença la temporada turística i quan el gran volum de gent de segona residència ens comencen a visitar. De fet, Flors i Violes no és més que una benvinguda al bon temps i a la primavera, i és un esdeveniment molt peculiar, molt original, que en la seva primera edició, sense masses esforços de comunicació, ja va tenir un gran èxit i que es basa bàsicament en tres potes: el coneixement de la nostra manera de ser i dels nostres espais més secrets i més emblemàtics i més peculiars del municipi, molts dels quals no són coneguts, el donar a conèixer un tipus de música no massa popular en la seva majoria, però sí que molt interessant, molt transversal i molt cosmopolita, com és la Vila Palafrugell, i també vehicular les flors i les violes a la gastronomia, també una estratègia de promoció turística molt important al nostre municipi, a través de gastronomia o enogastronomia basada en les flors. Doncs Flors i Violes té tres potes, que són espais on s'hi fan actuacions basades en les flors, la música i la gastronomia. Evidentment hem de començar per un grup molt poc popular que es diu en Manel, que van posar les entrades a la venda fa poc i que en 10 dies van vendre a les 1.600 localitats. Un concert que també servirà per estrenar l'espai on som avui, el que crec que és un dels espais més potents que hi ha ara mateix a la comarca del Baix Empordà i probablement a les comarques gironines, per poder desenvolupar tant activitats culturals com fires i esdeveniments de tot tipus, que es diu La Bòbila. I llavors, al llarg d'aquests 2 dies, celebraran més de 40 concerts de tot tipus de programació musical i molt transversal, tant pensat per nens petits com per gent adulta, com per gent gran, com per gent més gran. És una proposta transversal i que toca tant el que és comerç, cultura i turisme. Pels artistes jo crec que és una possibilitat molt maca de sortir del taller. Sempre tenim constància de l'artista treballant al seu taller i el tenir que fer una instal·lació o una intervenció en l'espai és una possibilitat que segurament si no hi hagués un aconteixement com aquest no tindrien la possibilitat. És que el Flors i Violes ho té tot i crec que és una mica la línia cap a on hem d'anar amb temes de promoció econòmica, però també amb temes culturals. Ho té tot vol dir que fent un esdeveniment, que bàsicament podríem dir que és un esdeveniment cultural, posem a sobre la taula també la descoberta del territori, ho fem estratègicament situat per dinamitzar el comerç i a més impliquem el sector turístic perquè busquem unes dates que això ens porta molta gent i moltes possibilitats de vendre llits i també gastronomia. Una mica, no sé si ho explico bé o no, però que en tot cas d'alguna manera hem d'aconseguir generar cultura i per tant, això que explicava en Ciril, treure els artistes dels seus estudis perquè puguin sortir al carrer i puguin ensenyar el seu art, creant alhora promoció econòmica i per tant ajudant-nos a vendre el territori. Crec que d'aquesta és la millor manera que ho podem fer i el Flors i Violes ens va demostrar a la primera edició que la línia era l'encertada. Aquesta encara és molt més agosarada, diríem, i ho és des del gran concert de Manel, que serà una mica, suposo, el que al final acabaran recollint molts els mitjans de comunicació, però que a l'hora de pensar en tot el cap de setmana probablement no serà tan important com les petites coses que vagin passant arreu. Hem parlat dels artistes que decoraran els patis, però més enllà de Manel també hem de destacar la Maria Rodés o en Biel Ballester o en Joan Rovira, per dir els més coneguts, però a partir d'aquí també trobarem artistes infantils, trobarem dansa contemporània i per tant tampoc us ho desvetllem tot perquè cada racó que anem descobrint i quan ja tot el programa et vagi guiant a cada mitja hora o cada 3/4 d'hora què passa, que la gent triï i descobreixi que aquest és una mica l'objectiu. Torno a dir-ho, crec que ho hem intentat casar una mica tot per fer per això, sumant cultura, territori, turisme, comerç i que aquesta és l'atractiu principal que ha de tenir el Flors i Violes. Em voldria destacar, i és una experiència que ja hem fet amb altres esdeveniments i que pensem que funciona molt bé, el paquet, que és aquesta, venem conjuntament 2 nits d'hotel més
més una entrada al concert de Maria Rodés, més una entrada al concert de Manel, més un dels tasts de vins, més el tiquet amb totes les degustacions, a un mínim de 75 euros i a un màxim de 130, per tant uns preus molt competitius que et permeten venir a passar tot el cap de setmana, gaudir a fons d'aquest cap de setmana de Flors i Violes i una mica això que dèiem, no? Implicar-hi també el sector turístic i per tant dinamitzar-ho tot conjuntament.